on veus aquesta habitació oscura, tenim una càmera de fer fotos per de dins. Va ser creada en l'època d'Aristòtil, molt abans que l'actual càmera de fotografia, però el seu funcionament és el mateix. Consisteix en una caixa tancada totalment fosca i un petit forat per on entra una mínima quantitat de llum que projecta a la paret oposada la imatge de l'exterior. Aquest aparell també va ser utilitzat pels pintors, ja que gràcies a ell podien calcar fàcilment les proporcions. Uns dels principals pintors d'aquesta època varen ser Canaletto i Vermeer. Aquest aparell s'utilitzava a quasi qualsevol paisatge, des d'un camp florit fins a una plaça d'un poble. Això va ser possible ja que hi havia cambres fosques molt petites i transportables que facilitaven el seu ús. Al principi, tan sols hi havia un forat petit per on passava la llum i es projectava, però posteriorment hi va haver una millora tècnica en aquest aparell. La lent. Aquest aparell va permetre una visió més clara i nítida del que es veia de fora. Tot i que la cambra fosca i la càmera fotogràfica són molt semblants, hi ha una important diferència entre una i l'altra. La càmera fotogràfica pot fixar la imatge, en canvi la cambra fosca només la representa.